perquè mira, llegeixo. La Vanguardia. 1 del 7 del 2013. El yihadismo anida en Cataluña. Llegiré El País. Estados Unidos considera Catalunya el mayor centro mediterráneo del yihadismo. I qui és el ministre de l'Interior? El problema, l'has sentit el que he dit al principi? A mi el que em preocupa és que ja ho és. I el que ens hauria de preocupar com a catalans, jo no soc independentista... I que no fa la seva feina, el Jorge, no? Suposo que et preocupa també. Deixa'm acabar, sisplau. El que a mi em preocupa, com a catalana, és que aquestes qüestions que són molt preocupants, perquè estem parlant de qüestions de seguretat. És més, mira, en el període 2004-2012 es va multiplicar el nombre de detinguts procedents que hagin comès terrorisme jihadista a Catalunya. El 2008 es va detenir una cèl·lula jihadista que estava a punt... Això no té res a veure amb ser independentista o no. Estic dient dades de seguretat. Responem al ministre o ens inventem el tema? No, jo dic, això no té a veure independència o no. El que sí que és veritat és que per combatre aquesta classe tan preocupant de terrorisme, el que s'ha de fer és que hi hagi policies cooperant a nivell internacional. I això és incompatible amb l'independentisme? Tenim un cos de policia que pot fer acords amb tots tipus de policia, com han fet altres països que no estan ni tan sols a la Unió Europea. L'Andrea el que està dient és que s'ha de buscar una altra excusa al... Darrera aportació. Ha dit amb un to més suau, una Un moment, acaba. A mi em fa molta vergonya i molta llàstima que la gent que creu en l'estat espanyol tingui aquest senyor ministre de l'Interior. Va, Alfred, que hem d'anar a publicitat.